L'art figuratiu, el realisme I l'hiperrealisme són tan actuals com qualsevol altre estil, però sorprenentment mai o quasi mai els trobareu a les grans fires d'art contemporani. Per això, la tasca que realitza el MEAM per donar ressò a aquestes obres I als seus autors és tan necessària. Hi ha exposicions que són el fruit d'un concurs, com aquesta de l'art que podeu veure encara al Museu Europeu d'Art Modern, el MEAM. L'Art Renewal Center és una organització nord-americana que va néixer ja fa uns 15 anys I el que busca és la promoció de l'art contemporani I figuratiu, però ells ho feien només a nivell virtual. I nosaltres els vam dir que el MEAM era un museu físic, que nosaltres creiem que la pintura s'ha de veure, no només en fotografia, sinó en la realitat, I que si nosaltres col·laboràvem, havien de canviar el xip I passar d'una actuació, diguéssim, per internet a una actuació real. L'Arc I el MEAM són una mateixa plataforma des d'on es defensa la vigència de l'art figuratiu, que tant la crítica com les institucions han deixat de banda considerant-lo passat de moda. Evidentment, la fotografia ha influït molt en l'art contemporani perquè és una forma de veure. El cinema ha influït molt. Hi ha molts quadres que són primeríssimos, primers planos, que és una visió cinematogràfica, el qual està bé perquè vol dir que és un art del seu moment, no? No és un art acadèmic que ha d'imitar els nusos, les postures acadèmiques, sinó que és una visió actual. Llavors, tant les poses com els punts de vista com les temàtiques són absolutament actuals, no? I fins I tot, de vegades, són fortes o expressen coses... No és la bellesa o la dolçura, sinó que realment hi ha molt missatge actual entre els pintors, no? S'han presentat més de 3.000 obres de més de 80 països. El MEAM n'exposa 85, algunes premiades en diferents modalitats, però només hi ha un guanyador absolut. El guanyador no està a l'exposició. És un cas molt interessant perquè el guanyador va ser un pintor xinès I el quadre no és perquè es va separar de la dona I quan la dona es va enterar que el quadre havia guanyat va entrar a casa I li va robar. I no ha pogut presentar el quadre. Llavors està a la portada del catàleg, però no hi és a l'exposició. És una anècdota divertida que també indica que l'art és la vida. Aquesta exposició vol apropar-nos a l'art figuratiu d'una manera tangible, com es feia abans que internet fes innecessari anar a una galeria a veure els quadres. Lo interessant de tota aquesta moguda de la figuració és la moguda en si mateixa. No és que guanya un premi, sinó que hi hagi un moviment de tants milers d'artistes a tot el món que és tant per la creació d'un nou art en el segle XXI que trenca absolutament amb el que ha sigut el concepte de contemporaneïtat en el segle XX. I que tot aquest moviment, que és enorme, no té cabuda a cap museu oficial, a cap institució oficial, a tot el món.